Aquí dalt impressiona bastant, som molta gent. Gràcies a totes per sortir al carrer un any més. La previsió és que els pilars se fessin al principi. La previsió és que els pilars se fessin al principi, però finalment feien falta algunes de les components i ho farem al final. L'ordre dels factors no alterarà el producte, lo millorarà. Comencem amb l'acte... Comencem l'acte de l'acabament de la manifestació del 8 de març, el Dia de la Dona Treballadora. Un 8 de març més, Dia de la Dona Treballadora, ens trobem al carrer. Aquest any, baix el lema ni agressions i explotació, feminisme i autoorganització. La plataforma 8 de març del camp hem tornat a fer una crida a lluitar contra les violències que patim les dones dia a dia. No només els assassinats, sinó també contra la desigualtat salarial, la infravaloració de les tasques de cura i de les professions més relacionades amb la cura de les persones, com la sanitat o l'educació, la pressió estètica i tantes altres agressions a les dones, a les que entraran les més companyes quan faran la lectura dels manifestos. I si tots els anys, en aquesta mateixa data, cridem a la lluita i autoorganització feminista, aquest 2017, més. Després d'haver viscut el judici del cas Vesc el passat novembre i que s'hagin fet tan patent la repressió davant la lluita per una acció tan nímia contra la pressió estètica duta a terme el 2009. Dit això, passo a nombrar els integrants de la plataforma 8 de març del Camp. Federació d'Associacions de Veïns de Tarragona, Casals i Ateneus del Camp de Tarragona, Quatre Gates, col·lectiu feminista de la Canonja, L'Hora Violeta, col·lectiu feminista de Reus, Cau de Llunes, col·lectiu feminista de Tarragona, col·lectius juvenils del Camp i nuclis dels col·lectius Arran, CPC, Endavant i CUP del Camp de Tarragona, Gènere Lliure, plataforma de gèneres i sexualitats diverses i diverses intersexuals del Camp de Tarragona, Assemblea d'Educació i Psicologia de la URB, IACUSTEC, COBAS, CGT, COS i Grup de Treball de Defensa de la Sanitat Pública de Tarragona i PAP. Començarem ja en la lectura dels manifestos. Les companyes Marta, treballadora del Pius de Valls, i Júlia, integrant de Gènere Lliure, llegiran el manifest unitari. Hola. Perdoneu, m'he equivocat en el nom, Montse. Un any més, sortim als carrers el 8 de març, Dia de la Dona Treballadora, per omplir-los de feminisme i per denunciar la situació que vivim pel simple fet de ser dones. La meitat de la població seguim estant triplement oprimides. Dia rere dia patim tot tipus d'agressions que ens violenten, ens invisibilitzen, ens humilien i com a punta del gran iceberg ens assassinen. Amb la darrera reestructuració global del sistema econòmic, la classe treballadora dels països catalans i d'arreu s'ha vist precaritzada de manera brutal i les perspectives són d'una precarietat cronificada. Les dones de classe treballadora hem resultat, com sempre, les més perjudicades d'aquesta reestructuració neoliberal. Les retallades en educació i sanitat, els desnonaments, la temporalitat dels contractes actuals i la pobresa energètica són exemples de com s'ha materialitzat i es materialitza la despossessió. Però entre d'altres condicions d'explotació que patim, estan el repartiment sexual del treball, la diferència salarial, la cosificació com a objectes per part dels mitjans o l'assetjament sexual, per anomenar-ne tan sols un grup. Com va passar en els inicis de la transició, enfront d'un moviment feminista, popular i organitzat, el poder i les seves institucions proven d'adaptar el discurs i assimilar-lo per tal que no amenaci els seus interessos de classe, com a institucions burgueses que són. Com a feministes,
hem de veure com aquestes actuacions d'assimilació estan supeditades a altres prioritats polítiques, com pressupostos o estratègies partidistes i a la mateixa ideologia masclista. Darrerament, es fa difícil sentir polítics amb un discurs que no condemni la violència masclista més explícita o la discriminació laboral de les dones, encara que sigui la majoria de casos una disfressa de cara a la galeria que s'han hagut de posar gràcies a la lluita del moviment feminista. Per això, les polítiques que apliquen després, lluny de millorar les condicions de vida de les dones, ens continuen condemnant a la triple opressió. D'altra banda, les polítiques i campanyes institucionals només posen en relleu les violències més explícites, com ara violacions, pallisses o assassinats. A més, no tenen en compte altres tipus de feminicidis, com ara per opressió estètica, prostitució, transfòbia, lesbofòbia, entre molts altres. Ni altres tipus de violència masclista no física que resten invisibilitzades. Són moltes les dones que han mort innocentment a mans del masclisme i la misoginia. L'opressió cap a les dones trans conforma un sistema més complex, per ser dones i per ser trans. L'any passat es van reportar uns 295 assassinats a 33 països, sense comptar els suïcidis d'aquelles persones fora i dins de l'armari, també causats per la societat dualista i patriarcal. D'altra banda, el moviment feminista està mostrant una visibilitat molt gran. Els col·lectius feministes neixen arreu del territori, es consoliden plataformes com la nostra, es van gastant protocols contra les agressions masclistes i LGTB-fòbiques en espais de festa, o es fan demostracions d'aquesta força com la darrera manifestació celebrada el 5N a Tarragona. D'altra banda, també hem vist com s'han organitzat lluites laborals i pels drets socials protagonitzades per dones, com la lluita de les Kellys, de la PAICAM o de la sanitat. Totes aquestes lluites amb molta força a les nostres comarques. Per tot això, davant de la feminització de la pobresa i el feminisme institucional i burgès, hem de garantir l'autonomia de la lluita feminista respecte de les institucions i consolidar un moviment feminista revolucionari i de classe que no vegi frenades les seves reivindicacions i faci valdre l'autoorganització i l'empoderament de dones, lesbianes i trans. És imprescindible que aquest moviment feminista sigui combatiu. Per això hem de fer de la desobediència, la mobilització i l'autodefensa col·lectiva eines de construcció, perquè ens volem vives i amb vides dignes. Ara i aquí, juntes, perdem la por. Visca la lluita feminista! Parlaran Débora, Yolanda i Lourdes de la Coordinadora Estatal de Trabajadores del Mar. Hola, benvinguts a tots i a totes. Bona nit. Soy Débora, soy mujer y... Soy mujer y soy estibadora. Estoy aquí en representación de todas las compañeras que trabajamos en la estiba. Como bien sabréis, la estiba ha sido tradicionalmente una profesión de mercado carácter masculino, pero de unos años aquí, gracias a la tecnificación, pero también a la lucha y a las constancias de mujeres como yo, nos hemos ido abriendo camino en esta profesión.
Actualmente somos unas 100 estibadoras en Cataluña y más de 300 estibadoras en todo el estado. El cambio ha sido notable. Realizamos el mismo trabajo que ellos, manejamos las mismas grúas, las mismas maquinaria pesada y percibimos el mismo salario que ellos. Gracias. Hola. Percibimos el mismo salario que ellos por realizar la misma labor, pero aún queda camino por recorrer. Mis compañeros están por la labor. Entre todos queremos normalizar aún más la situación, hacemos más visibles en los puertos. Pero no lo conseguiremos si desde el gobierno del Partido Popular y apoyados por la Unión Europea tira adelante un real decreto con el que se pretende precarizar mi profesión. Despedir a los más de 6.000 compañeros y compañeras que a día de hoy disfrutamos de unas condiciones de trabajo dignas, adquiridas a base de años de lucha y negociación. A eso lo llaman liberalización y competitividad. Y no lo vamos a consentir. Porque la lucha por el feminismo es también la lucha por unas condiciones laborales justas para todas nosotras. Por eso, las estibadoras, os pedimos ayuda, porque con nosotras no podrán. ¡Ni un paso atrás! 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 Gracias a todas y a todos. I l'últim parlament, el dels col·lectius feministes, anirà de la mà de Maia, Dora Violeta i de Mar, de Cau de Llunes. Ja. Sortim al carrer avui, dia de la dona treballadora, perquè continuem rebent agressions en tots els àmbits de la nostra vida. Vivim en una societat capitalista i patriarcal que ens explota, ens oprimeix i ens empobreix com a dones de classe treballadora. La cura dels fills, de les persones dependents i de la gent gran continua sent una tasca atribuïda a les dones i els homes continuen tenint un paper secundari. Aquest fet s'ha empitjorat amb les retallades dels serveis públics i amb la precarietat laboral. Recau sobre nosaltres aquesta responsabilitat durant les 24 hores del dia i quan sortim dels patrons establerts, la societat ens culpabilitza i ens estigmatitza. Alhora, en l'àmbit laboral, continuem sent relegades als càrrecs de menys responsabilitat i seguim cobrant menys que els homes. A més, la majoria dels nostres contractes són a temps parcial i moltes tenim dificultats a l'hora de trobar o mantenir una feina en edat fèrtil o pel condicionament de ser mare, cosa que mai afecta o es té en compte si ets un home. Tanmateix, aquest sistema patriarcal i capitalista propicia un model d'amor romàntic que sosté la família nuclear heterosexual com a pilar fonamental del sistema i genera dependència i possessió en les relacions afectives i discrimina qualsevol altre tipus de relació que no encaixi en la norma establerta, que ajuda a silenciar les agressions i els assetjaments que patim. Per l'altra banda, els nostres cossos segueixen sent objectes de venda i exposició. Se'ns demana la perfecció en tots els aspectes de la nostra realitat i, com no, també en el físic. Hem d'estar o semblar sempre joves a qualsevol preu i seguir uns cànons de bellesa concret, artificials i malaltissos. La pressió estètica que patim dia a dia ens du al patiment permanent per la nostra imatge i en ocasions fins i tot a la mort com a conseqüència dels trastorns alimentaris.
Sentim a parlar cada dia de noves morts de dones als mitjans de comunicació, però nosaltres les anomenem d'una altra manera més clara, feminicidis. En el que portem d'any, fins al 25 de febrer, hi han hagut 6 feminicidis als Països Catalans i 24 a l'Estat espanyol. Aquestes són les dones que han estat assassinades no només a mans de la seva parella o exparella, sinó pel fet de ser dones en una societat patriarcal. Cridem una vegada més que la violència masclista és un fet estructural i que, com a tal, hem de lluitar contra ella, amb totes les nostres armes. Darrerament hem vist implementar iniciatives contra les agressions masclistes des dels governs municipals, programes tebis que no van a l'arrel del problema i que no deixen de ser pedaços a un fet més profund i estructural. Les mostres de masclisme que ens trobem les dones a les nits quan sortim o anem soles no resolen amb cartells i pintades al terra. Calen noves mesures estructurals i educatives urgents. Fins aquí alguns dels fils de la teranyina que són les violències masclistes a la nostra societat. I ara la nostra resposta per acabar amb elles, l'autoorganització i la lluita feminista. Tenim exemples de dones lluitant plegades des de sempre, malgrat que aquest sistema patriarcal i capitalista ho intenti impedir, des del sindicalisme més combatent fins als sectors més feminitzats de la societat, com el sanitari o l'educatiu, o també les kellys, les cambreres de pis dels hotels que són explotades fins a exprimir la seva salut i la seva vida, i els col·lectius feministes, cada cop més nombrosos i més actius. Hem decidit exercir l'autodefensa en tots els aspectes de les nostres realitats, des dels àmbits més íntims fins als precaris llocs de feina. Hem decidit organitzar-nos i establir protocols en els espais autogestionats on lluitem i gaudim, arribant més lluny que moltes campanyes públiques, que es vanaglorien de ser les més innovadores i trencadores. La nostra eina és la resposta col·lectiva, el crit alçat per totes nosaltres d'ens volem vives, davant cada assassinat masclista i la denúncia de cada agressió que patim les dones en tots els àmbits de les nostres vides. Per tot això, aquest 8 de març i cada dia cridem que ni agressions ni explotació, feminisme i autoorganització.